Des de principis de mes, la fàbrica Anís del Mono s'encarrega d'elaborar les tradicionals aromes de Montserrat. La fàbrica de Badalona ha hagut d'adaptar les instal·lacions als requisits d'aquest licor. Bàsicament el que s'intenta és reproduir la metodologia artesanal amb què es feia originalment. Són les primeres ampolles del licor Aromes de Montserrat que s'embotellen a la fàbrica Anís del Mono. Fa més de 10 anys que l'abadia en té la producció externalitzada i ara és aquesta històrica empresa la que n'ha assumit l'elaboració. Han hagut d'adaptar les instal·lacions i utilitzen els mateixos alambins que es feien servir al segle XIX. Nosotros respetamos, por supuesto, al 100%, tanto la formulación, la materia prima, como la metodología de trabajo, y al mismo tiempo también nos han tenido que transmitir cuál era el espíritu y su forma de ser y su forma de trabajar, para nosotros intentar reproducirlo lo máximo posible. 12 plantes medicinals de Montserrat s'utilitzen per elaborar aquest licor, que parteix de la fórmula d'un monjo francès. L'elaboració de licors estomacals era un procés relativament fàcil de fer i, a més, ajudava amb els coneixements de l'època com a remeis medicinals. Actualment s'ofereixen tastets del licor, que és un reclam per als visitants de l'abadia. El que més m'ha agradat ha sigut l'Aromes de Montserrat, que és la tradició d'aquí, i m'ha agradat moltíssim. Cada any es produeixen 50.000 litres d'Aromes de Montserrat, que es venen en diferents envasos.